Bé, soc el Pep Lisandre. El llibre que he pensat de comentar és un llibret petit que es diu Records de la meva vida de pastor, del Joan Lluís, que és un pallarès ja del segle passat, de principis del segle passat. Escriu com altres companys pallaresos, han viscut la seva infantesa al poble, a la comarca, i després va haver de marxar cap a la ciutat. Però amb un record de molt amor cap al seu poble, i a mi em fascina aquest pas, aquesta època del pas de la vida de tants i tants segles gairebé sense canvi al nou canvi de vida, no? La vida de pagès, els camps, amb els animals, tota la saviesa aquesta dels pastors, i en aquest cas doncs explica això. També ell tocava el flabiol, es feia flabiol ja des de petit, explica doncs, en aquest llibre això, sobretot la seva infantesa, quan comença com a rabadà, acompanyant el bestiar, les ovelles, i doncs, com es construeix els primers flabiols, i algunes melodies, altres melodies també com una mica màgiques que tenien, doncs, per aturar les tronades o el torb o les tempestes, o per treure l'escorça dels arbres per poder sabar, que en deien, o sapar l'escorça de l'arbre. Com dic, a mi tot aquest tema em fascina, igual que ell, el pròleg que el fa el Ramon Violant de Simorra, que també és un d'aquestes persones, encara que en el cas del Joan Lluís va néixer a la part Rialp, a prop de Sort. Ramon Violant i Simorra, que li fa el pròleg d'aquest llibre, és de Sarroca de Bellera. Però també tots dos doncs, són això, gent que estima el seu país, estima la cultura aquesta, que es veuen que ja comença a perdre's, com algun altre també, que també recull més coses de cançons, totes aquestes coses que ja senten que es va perdent i tenen un gran amor per explicar-les com a mínim. També m'encanta el vocabulari, no? Que hi ha tot de paraules que ja no s'utilitzen, i moltes paraules que encara ara justament hi ha una recuperació, com el potxó, no? Aquestes paraules araneses, el petó, el potxó, o la sargandilla, de la sargantalla, sargantalla, de la sargantana, nosaltres en diem sargantalla, sargandilla, hi ha moltes paraules d'aquestes, i a mi m'encanta aquesta riquesa lingüística que tenim al Pirineu, no? Les diferents zones, i que moltes es connecten, encara que s'han perdut, no? Les trumfes que diguem aquí, doncs també el Pallars, també la Vall d'Aran, trues, però bé, tot aquest vocabulari que enriqueix la cultura. Vaig al bosc a buscar, ves que he vist el ves que busco al bosc, i vaig al bosc a buscar, ves que he vist el ves que busco al bosc. Vaig al bosc a buscar, ves que he vist el ves que busco al bosc, i vaig al bosc a buscar, ves que he vist el ves que busco al bosc.